Fundipau va néixer amb la vocació de fomentar la cultura de pau. I això ho treballem des de tres eixos principals, que són l'educació i la sensibilització i la incidència política. L'educació i la sensibilització les hem dut a terme al llarg d'aquests anys per mitjà de tallers, d'exposicions, de xerrades, de cursos, de conferències, i la incidència política la fem o bé amb campanyes de desarmament concretes, com la de la llei del comerç d'armes espanyol o la llei de comerç d'armes internacional, o la que ens ocupa ara, que és la del tractat per la prohibició de les armes nuclears, o també per les polítiques públiques de pau. Des de l'any 83, en què va néixer Fundipau, hem ajudat i hem contribuït a que Catalunya tingui una llei de foment de la pau, o vam contribuir a posar fi al servei militar, o vam contribuir fins i tot abans que això al moviment d'objecció pel servei militar. També hem contribuït a la creació de l'ICIP i amb moltes altres campanyes pel desarmament a nivell internacional, com la campanya contra el comerç d'armes, o a nivell estatal amb altres organitzacions com és Greenpeace, Amnistia Internacional i Intermón Oxfam, amb la llei de comerç d'armes espanyola. Satisfets, home, sempre tens la sensació que, com que el món és tan complex i la situació global és tan complexa i no tan bona com nosaltres desitjaríem, no? Sempre tens la sensació de que, d'una manera de parlar, no? De no acabar mai la feina, no? I és una mica també el que ens dona sentit i la raó de ser d'una entitat com Fundipau, no? Que cada vegada hi hagi més gent compromesa a lluitar per un món sense violències i en pau, no? Dir-te que seria un bon moment seria mentir. Crec que no estem molt distants a la situació que ens trobem fa 20 anys, quan a dins de febrer 2003 vam congregar més d'un milió i mig de persones al Passeig de Gràcia de Barcelona, així com en tantes ciutats del territori. Si més no, ens ha de servir com entendre que canvien no només les respostes que hem de donar, sinó que canvien les preguntes. És un moment de replantejament, de saber com teixir aliances amb molts altres moviments que també han begut del moviment pacifista de principis del segle XXI i proposen altres alternatives. Crec que el desànim ha de transformar-se en un sentit de repensar-se, de saber com resituar-se i saber com contribuir de nou per agafar impuls i aportar noves propostes i respostes. Hi ha una visió, una mala percepció d'una concepció de pau excessivament pura com una resolució del conflicte pel conflicte, on el que nosaltres parlem d'una necessitat d'una pau justa, amb una resolució, amb un sistema judicial, entenent quines han estat les violacions dels drets humans i del dret internacional que un conflicte com aquest ha provocat. I això ha de ser motiu i ha de formar part de la resolució d'aquest conflicte. A vegades s'ha concebut històricament que en pau no hi havia justícia. Creiem que van íntimament lligats, perquè hi ha molts models de justícia a tenir en compte, també, com hi ha molts models de pau. Tots estem per la lluita contra la vulneració de drets, per posar en molts àmbits la vida al centre, i en el nostre cas per garantir una seguretat comuna per tots. Si agafem el cas de la lluita contra la proliferació de les armes nuclears, hem de veure què hi ha, què hem de desemmascarar, i és una necessitat de reconvertir una visió tradicional de la seguretat basada sobretot en criteris estatals militaristes i centrar-la en una seguretat comuna. La visió de gènere, la visió per la sostenibilitat climàtica, la visió per la diversitat i contra el racisme ha de ser un complement, o nosaltres hem de completar aquestes mirades. L'objectiu fundacional de Fundipau, encara em ressonen les paraules de l'Alfons Banda, no? Quan deia la força de l'opinió pública és incommensurable, no? Una opinió pública activa i informada
té un poder de transformació social brutal. Ens ho hem de creure i Fundipau s'ho creu. Llavors hem de continuar pedagogia, hem de continuar fent molta de pedagogia, no? Perquè necessitem sensibilitzar i educar a l'opinió pública per poder arreglar aquests desastres que existeixen al món. El primer que cal és una societat civil forta, informada i que activi.